Ja està oberta la tercera convocatòria del projecte Microteatre de guions teatrals, que s'organitza a Granollers. Una iniciativa d'Arsènic per impulsar la creació escènica entre dra dramaturgs novells residents a Catalunya. Els guions es poden presentar fins al dia 22 de juliol. En aquesta ocasió els textos han de girar al voltant de la paraula no i han de ser originals, escrits en català i no poden haver estat presentats en cap altre concurs. Les obres han de tenir una durada màxima de 20 minuts i han d'estar pensades per un repartiment màxim de 3 actors o actrius d'entre 16 i 25 anys. Els 4 guions seleccionats pel jurat s'anunciaran el 21 de setembre i es representaran durant la tardor en espais singulars de Roca Humbert.